Decenes de persones es van concentrar a la llibreria Adserà de la Rambla Nova de Tarragona. El motiu, la signatura de llibres per part de l'escriptor de novel·les catalanes i creador de la sèrie de Polseres Vermelles, Albert Espinosa. Feia una mica de por perquè Tarragona és molt tranquil·la, dic que a veure si no vindrà ningú. La propietària va estar satisfeta amb l'acolliment de la signatura a causa de la gran participació rebuda. La veritat és que m'he llegit els últims 3 i he vist per posat Polseres Vermelles. Las historias, ¿no?, que explica. Jo crec que ella és el que diu, que són molt humanes, molt senzilles, molt del carrer, que es pot passar això a qualsevol. Albert m'agrada perquè representa per mi la capacitat de somiar, la força que té, el seu estil per escriure és molt fàcil de llegir, t'atrapa molt perquè et deixa sempre a un capítol, et deixa així amb les ganes de ui, vull saber més. Amb la mort del meu pare va morir i volia fer un llibre que parlés de tot això i que parlés sobretot de com superar qualsevol pèrdua, sigui d'una parella, d'una feina, d'un amic o d'un pare, i d'aquí em vaig inspirar. Jo crec que intento fer llibres que m'agradin a mi i jo crec que això potser es nota, que són llibres passionals, no he fet cap llibre per fer, per dir, hòstia, si és Sant Jordi vaig a fer un llibre, sinó sempre que m'agradeixin i part d'això suposo que ho nota, no? Però mai se sap perquè funciona un llibre.